Eren dos cangurs. Sí. Tu i jo érem dos cangurs. Tu eres tan petit que et duia la panxa i en una butxaqueta. Que anàvem a l'escola. Sí, a l'escola i arribàvem de seguida perquè hi anàvem saltant pels autobusos i les cases. Un altre dia érem dos àligues. De debò? Dos àligues imperials. I tu m'esperaves al mico al capdamunt d'un penyal i jo hi arribava volant i t'alimentava amb el bec. Hola! I què més? També érem dos esquirols. L'altre dia hi saltàvem de branca en branca i menjàvem nous i avellanes. Oh! I Cíndria? Ai, també. Sí, sí, Cíndria també. I corríem i jugàvem de branca en branca i fèiem pessigolles. I un altre dia, en aquell conte, tu i jo